Viure amb en Ron. Hi havia una vegada Ron, un ronsoco que naixent amb les ungles molt llargues feia grans forats. Mentre els seus amics es banyaven i buscaven branques i tiges, ell passava hores furgant. Un dia, cavant tant, va sortir a un lloc molt gelat. Des de llavors, canviant de rumb, va anar a llocs bonics. Als seus amics va dir que visitava bells llocs, però ningú el va creure. Una tarda es va portar la roba d'un samurai. Encara que era formosa, li van dir que l'havia fet ell. Un altre matí es va mostrar un cangur. Més ells van pensar que disfressant un gran ratolí li va posar una bossa a la panxa. Una nit de lluna plena, quan tothom estava reunit, va arribar en Ron, amb un enorme os blanc, que no va aguantar la calor i grunyint fort va espantar a tots, per després anar-se pel forat. Aquesta vegada els animals es van enfadar amb en Roncin, sense adonar-se que els pumes els miraven. En sortir el sol al matí, els felins van atacar el poblat dels ronsocos i el noi va cavar ràpidament un forat per on van escapar. Llavors els pumes els van perseguir, sortint a un lloc amb moltes palmeres. Els grans animals van seguir les petjades. Després, tornant de pressa, no van trobar el forat. Des d'aquell dia, la gent li va creure i, cansat de cavar, es va tallar les ungles, tirant-les a prop d'uns arbustos, on van créixer belles flors amb espines.